Pere Giner, CGT Seient, quins motius tenim per la vaga general del 31 d'octubre? Estem seguint tots, tots. I el cobrint general ens estan arruïnant, ens estan despedint, ens estan... Els pensionistes no poden, no, n'hi ha que no poden viure, els preus estan pels núvols, ningú té diners per comprar, hi ha pobres que dormen al carrer. Tenim tots els motius per anar a la vaga. Per tant, el 31 d'octubre, què diries a la gent? Que hi anés a la vaga.